Hola a tothom, com esteu? Jo aquí, provant la intel·ligència artificial. Soc la Mar, de la Mar de Fàcil. Bé, en realitat, sóc una animació feta amb intel·ligència artificial. Què us sembla? És increïble, no? Si als altres vídeos us havia dit que eren increïbles, aquest ja ho supera tot. I és que ja ha donat la volta al món. A partir d'una imatge, pots generar un vídeo que digui el que vulguis i on vulguis. I tot i que no se n'ha de fer un mal ús, jo us explico com fer-ne un bon ús i com detectar-ho. Per entrar, cerquem Google Flow i fem clic al que posa Labs. Un cop estem a dins, fem clic a Projecte nou. A sota queden desats els projectes amb els quals hem treballat. Aquesta aplicació no està disponible amb els comptes de l'Xtec, però sí amb qualsevol correu de Gmail. Amb la versió gratuïta disposes de 50 crèdits al dia i que renoven cada dia, i amb la versió de pagament en tens fins a 1.000 al mes. Aquí ja n'havíem gastat, però és que són crèdits per generar vídeo i amb un vídeo curt només gastes de 7 a 10 crèdits. Ara tornem a la versió gratuïta. Per començar, fem clic a Projecte nou i ens apareix aquesta interfície. De moment tanquem aquest assistent per veure què hi tenim aquí. Per crear vídeos ultrarealistes com el del començament d'aquest vídeo, només cal que pugeu una foto vostra. Aquí li diem afegeix a la indicació. És molt important perquè si no li afegim la foto, cada animar s'inventa un altre personatge. I aquí li indiquem fes que aquest personatge en un estil realista et digui això és una prova generada per intel·ligència artificial. Desactivem Agent, que més endavant us explicaré, i configurem el vídeo que volem. Podem triar el vídeo vertical o horitzontal, el número de vídeos que volem i el tipus de IA que genera el vídeo. Aquí veiem que en funció dels segons que volem gasta més o menys crèdits. Per fer la prova, de moment li posarem el mínim. Aquí ja comença a generar el vídeo, tarda una mica. Aquí veiem el tant per cent que porta. I ja el tenim aquí, és realment increïble. Això és una prova generada per intel·ligència artificial. Des d'aquí el podem descarregar en format MP4. Això és una prova generada per intel·ligència artificial. De fet, és molt increïble i divertit, i de fet ja se n'està fent un mal ús, però us explicaré com ho podem utilitzar a les nostres classes i és realment fascinant. Després també us ensenyaré com detectar aquests vídeos. També hi ha una aplicació per mòbil, però a dia d'avui encara té algunes característiques limitades. Comencem una sessió nova amb els 50 crèdits que ens deixen cada dia. El que està molt bé és que porta incorporat un agent, de manera que si no saps per on començar et va guiant. És com el Gemini, però incorporat en el programa. Aquí, per exemple, li posem «Hola, necessito un vídeo per introduir una classe de ciències a la classe de tercer d'ESO i la Marie Curie és el personatge que ha de parlar als alumnes. Què puc fer que digui aquest personatge?» Podem fer clic a la fletxa de dalt o a la de baix. Pensa durant una estona i de seguida ja tenim la proposta. M'ha agradat més l'opció 1, la marco i continuo pensant. Hem de fer scroll cap avall per veure els 3 puntets de quan pensa. I aquí ens demana quin estil i m'ha agradat més el segon. Aquí veiem els 3 puntets que està pensant. I en un moment ens genera la imatge. Aquí ja ens diu que ha generat la imatge i que ja està llest per animar-la. Abans, però, havia fet una cerca per veure si l'ha fet semblant a la Marie Curie. I sí, l'ha fet com a les fotos que apareixen en el Google. També li podem demanar que posi la Marie Curie en el laboratori del nostre institut i el resultat és impressionant. Això només ho fa amb imatges.
En vídeos no es pot utilitzar un personatge famós. Només cal penjar una foto de l'aula laboratori i donar-li la indicació. Aquí podem seleccionar una o diverses imatges per si ens n'agrada una més que l'altra, però jo no només n'hi poso una. Li podem demanar les que vulguem perquè no gasta crèdits. I el resultat és realment increïble. Per generar vídeo i fer que parli un personatge famós el podem convertir en un dibuix i aleshores no hi ha cap problema en fer-li dir el que vulguem. Aquí primer li demanem que generi una imatge de la Marie Curie en aquesta foto d'aquest laboratori en un estil Pixar 3D. Aquí posem imatge al format 16:9, que volem dues imatges per poder escollir la que més ens agradi, i el Nano Banana 2. Aquí selecciono la que més m'agrada, aquesta es veu molt realista. Molt important, ara l'afegeixo a la indicació per generar el vídeo. I aquí li dic, fes que aquest personatge et digui: hola, sóc la Marie Curie i avui us proposo un repte. A veure qui em sap dir si un àtom es pot convertir en un altre àtom. Aquí trio vídeo, format 16:9 i que només vull un vídeo amb OmniFlash perquè no em consumeixi tants crèdits i 10 segons perquè la frase és llarga. Tarda una mica i ja m'ha generat el vídeo. Hola, sóc la Marie Curie i avui us proposo un repte. A veure qui em sap dir si un àtom es pot convertir en un altre àtom. I des d'aquí ja el podem descarregar i ja el tenim aquí en format MP4. Hola, sóc la Marie Curie i avui us proposo un repte. A veure qui em sap dir si un àtom es pot convertir en un altre àtom. És realment increïble. També podem dir-li que ho digui amb molt entusiasme. Des d'aquí podem reutilitzar la indicació i canviar una mica la instrucció. Hola, sóc la Marie Curie i avui us proposo un repte. A veure qui em sap dir si un àtom es pot convertir en un altre àtom. El comparem amb l'anterior per veure la diferència. Hola, sóc la Marie Curie i avui us proposo un repte. A veure qui em sap dir si un àtom es pot convertir en un altre àtom. I sí, realment hi ha diferència. O sigui que és important dir-li amb quin to de veu vols que parli. I des d'aquí es pot afegir un altre vídeo i anar fent les escenes que vulguis. La meva recomanació és que, si us agrada, podeu provar el pla de pagament, que actualment el primer mes és gratuït i després les quotes mensuals són d'uns 21 euros. Al nostre centre ara tenim el ChatGPT i el Gemini de pagament i realment val la pena. El que no fa l'un fa l'altre. I com que el Google Flow forma part del Gemini, però per això tenim tants crèdits. Fins i tot el vídeo on us havia explicat com fer les actes de les reunions, ara al nostre centre posem els dos i fins i tot el Gemini ara ho fa millor que el ChatGPT, però això va canviant. I podeu animar qualsevol personatge, en aquest cas el Juli Cèsar. Salvete discipuli, que vol dir hola classe. Soc en Juli Cèsar i avui no vinc a conquerir la Gàlia, sinó a conquerir la vostra atenció. Fins i tot donar una sorpresa als vostres alumnes abans de les festes de Nadal. Merry Christmas to all you students! Ho, ho, ho! Què us sembla? Com també fer parlar animals creats directament al programa o bé fotos que tingueu vosaltres. Hola, alumnes! Avui estudiarem els amfibis. Alguna vegada pot passar que no ens entengui bé i llavors és millor donar la instrucció en anglès. I com podem detectar que els vídeos són falsos? La primera prova que és fàcil de veure és que sempre fa les dents perfectes a tothom. Ara que estan tan de moda aquests vídeos de monjos tibetans, veureu que les mans són imperfectes. Notícies gens creïbles. I si es mira bé les imatges en moviment encara es veuen estranyes, però en un futur ho podrem distingir.
I per acabar, dir-vos que per agafar idees podeu mirar el Flow TV. Aquí sota tenim els prompts que s'han utilitzat per generar aquests vídeos. I si cliquem aquí podem veure tots els canals. Està bé donar-hi un cop d'ull. I aquí tenim un munt de personatges per reutilitzar. I aquí a eines també tenim un món per descobrir. Per exemple, aquesta et crea una imatge en diferents plans. I si us ha agradat aquest vídeo, li podeu donar un like i no oblideu de subscriure's al canal per no perdre-us cap més vídeo com aquest. També podeu posar algun comentari si teniu alguna qüestió que no s'ha explicat en aquest vídeo. També he creat un canal de Telegram per si us voleu assabentar a l'instant dels nous vídeos, com també dels que estic preparant. Fins aviat!